La implicació social a les xarxes socials és als millennials el que mirar l'hora a les 11:11 pels supersticiosos. Passa poc, però a voltes t'ho trobes. Demana un desig i ha agafat ben fort a la idea de que això és la solució als teus problemes. Bé, potser la solució als nostres problemes no passa per posar-nos alarmes tots els dies a les 11:11, 12:12, 13:13. No funciona així, crec. Vale, i a lo millor que hagi creadors de contingut amb una implicació social i amb una ètica considerable tampoc és la solució als nostres problemes. Però, joder, la veritat que en un món tan salvatge com el de les xarxes socials, on cada vegada veiem més discursos d'odi, fake news, compartides de manera conscient, i més bots i perfils falsos que es retroalimenten, quan trobes un creador de contingut que contrasta la informació o fa una lectura de la situació, la que siga, mínimament constructiva, ho hem de valorar. Que no som nosaltres els jutges de res, però sincerament, entre una persona que fa un servei d'informació a la comunitat i una altra que es dedica a pujar vídeos d'assetjadors i alimentar el Pedro Sánchez hijo de puta des d'Andorra, pues, què vols que et diga? Ricky Edit subnormal. D'este primer grup de creadors sembla que n'hi ha menys, i suposo que serà perquè quan comences a viure d'este món virtual on manen les marques i els patrocinis, es farà complicat no caure en contradiccions constants. En quina empresa posaríeu la línia vermella i per què en Idealista? En realitat, dubte molt que Idealista vulgui posar diners en perfils com els nostres, tot i ser probablement nostres els seus diners. Perfils com els de la gata de Schrödinger, el Cabrafotuda o el Tamayo, entre molts altres, tenen una gran exposició que a voltes deriva en insults i que sempre s'acaba convertint en una gran responsabilitat. Perquè els haters seran sempre haters, però els seguidors, com descobrisquen que hi ha una incoherència entre el discurs i la pràctica, passen en 0, dels corets als comentaris a fer-te un fil explicant com has decebut a tota una generació. La veritat que les xarxes socials són com el mercadillo, un lloc excessivament transitat on pots trobar de tot, hi ha molt de soroll i és complicat identificar si el que tens davant és fals o no. Però a les xarxes socials, al igual que al mercadillo, sempre tens el teu puesto de confiança. I el nostre és el contingut de la Laura Grau. Benvinguda, Laura. Moltes gràcies. A tu. Què tal? Com estàs, Laura? Molt bé, molt bé, molt bé. Us faríeu creus de fins on pot arribar Idealista a intentar buscar una col·labo sense mirar absolutament cap vídeo del perfil per... T'han contactat? Mai, Idealista no, però Habitaclia sí, Tecnocasa, de cop, que dius, és que no heu mirat ni un puto minut de cap vídeo meu. Sabeu qui sóc, no? Però sí, ells no tenen cap tipus d'escrúpol. Hòstia, què els dius en aquest moment? M'he fet molt ghosting directament i si algú m'ha perseguit una mica els he dit que no, però vaja, què dius? És que de veritat, o sigui, no sé, mira't una mica, company. Bueno, per a qui no la conega, Laura Grau és una creadora de contingut que fa contingut on no amaga la seva posició política, no? I que és sobretot contingut això, amb una implicació social evident, no? Això espero, ho intento, sí. No sé com definiries tu el teu contingut. Sí, m'agrada aquesta definició, però alhora tampoc soc especialista en res. Vull dir, això m'agrada que quedi molt clar sempre que no soc ni periodista, ni tinc estudis d'humanitats, ni faig això d'una manera rigorosa i professional. Vull dir, crec que el que més m'agrada i el que al final a la gent li ha anat agradant és compartir una mica el procés de com jo m'apropo a aquestes posicions i com jo conec què està passant al món d'una manera a vegades innocent i naïf i contradictòria i a vegades errònia també. Però sí, intento que tingui algun sentit fer contingut a les xarxes socials, que no sigui només generar més soroll. Crec que és una bona reflexió el crear contingut que tingui sentit, perquè estem bombardejats de contingut que sincerament no el té. O sigui, hi ha coses que dius m'esteu fregint el cervell o... Bueno, tampoc em vull ficar amb posicions polítiques, perquè evidentment s'han de respectar, però també hi ha alguns discursos d'odi que és com, bueno, amics, potser hem de tallar una miqueta la font aquí. Ja, però vosaltres què preferiu? Discursos d'odi, que estan fatal, no dic que no, o top 3 colors de l'arc de Sant Martí? Començant a pensar que, no sé, saps? Vull dir que és pitjor pel cervell. Ja, Uf, és complicada, la pregunta. Clar, que estic pensant, almenys discurs d'odi em puc cagar en tot. Saps? O sigui, em puc dir, què vas? No sé què, que jo no comento perquè, vull dir, no entenc la gent que fa comentaris haters, és com no tens res millor a fer. Però vull dir, almenys ja et crea el tu donar-te arguments també de, hòstia, jo no penso així, no? Clar, 3 colors de l'arc de Sant Martí, doncs... És que a mi a vegades m'agradaria no tenir opinió, ni una posició política que me la sudés tot, de veritat, perquè a vegades lo fàcil que seria, no? Que te la sudés tot. Lo pitjor és que segur que
n'hi ha gent que troba la manera que en aquest vídeo de 3 colors de l'Arc de Sant Martí troba la manera de ficar discurs d'odi. Exacte. Sí. De cop comentari i maldito perro ranche al vídeo de l'Arc de tal Sant Martí qual. i tu, Això Vota brutal. Sílvia Oriols. blau fosc. Això és brutal. En Twitter, sobretot, em passa que és igual de què vaja el tuit o la notícia que estàs llegint o tal, que com te quedes 3 segons, ja l'algoritme se pensa que eres feixista, però a muerte. O sea, no sé si vos passa també a vosaltres. A Twitter, sí. Però perquè jo ja tinc el dubte que a Twitter quedi algú que no ho sigui. Ja. Vull dir, no, que és com per estadística, que és molt difícil trobar algú que pensi com tu, perquè ens hem pirat tots, perquè estem farts, era impossible estar allà, era horrorós. Tu ja no estàs a Twitter, tampoc. De tant en tant tinc un pensament que ja surt com directament en forma de tuit i em sento obligada a fer-lo, però no és ja el meu hàbit ni entrar a mirar, ni comentar, ni fer cap tuit de cap mena. També va haver un moment una mica tòxic de l'última etapa en què jo estava activa a Twitter, que això potser estem parlant fa més d'un any ja, en què també la gent d'esquerres ens anàvem com matxacant molt entre nosaltres i a la mínima contradicció, a la mínima sortida de to i a la mínima que no tenies un discurs impolut i perfecte, venia la gent de la teva corda a tirar-te pals. Llavors pensaves, bueno, si ni els de la meva corda em suporten i jo no suporto els fatxes, doncs no sé què faig aquí. Clar, què fem? Ja no suporta ningú. En plan, No, no és ens que- aguantem. Insuportable. Això ho has notat? O sea, són més haters els seguidors que els haters. Hi va haver aquest moment concret de Twitter que sí que era així. Ara crec que tothom està tan acollonit que és el que deies al principi a l'editorial, no? Que a la mínima que puguis veure que algú es posiciona políticament cap al lloc que tu penses que és el correcte, no sé, cap a un lloc a favor dels drets humans, cap a un lloc... El correcte, llámame loca, drets humans. Perdó, saps? Ja. Però clar, escasseja tant això que jo penso que la gent s'ha calmat una mica també per sort i està deixant que corri més l'aire i que per molt que t'equivoquis lleugerament o que no acabis de pensar exactament igual que ells, no venen a pagar-te, que s'agraeix. Perquè ja tenim prou amb els altres. Està bé, sí. Tu, per això, quin contingut consumeixes tu? O sea, eres molt d'estar amb el mòbil consumint Instagram o TikTok o tal? Sí, no m'amago jo, soc igual d'addicte que tothom i a més no em molesta, o sigui que estic una mica ara mateix dubtosa amb tot aquest discurs demonitzador de les xarxes i que ens passem tantes hores fent scroll a TikTok i no sé què, i penso, bueno, és que 2026 és normal que potser intentem lluitar contra això perquè tenim la sensació de que ens treu moltes hores, però jo què sé, els nostres avis també es passaven moltes hores a la guerra, saps? I no era molt millor que el que estem fent ara nosaltres. Llavors, no sé, crec que cada generació té com els seus forats de temps perdut i dins dels que ens podien haver tocat tampoc em sembla que sigui el pitjor passar tant de temps a internet. Llavors, contingut que consumeixo, doncs segurament bastant el mateix que vosaltres, que és com una de les grans fenòmens que ens passen a les xarxes, que tots acabem consumint el mateix i que l'algoritme ens porta als mateixos llocs, però intento sempre que hi hagi molt de creador de contingut en català, seguir-los a tots, fins i tot això el que dèiem ara, gent que no pensa exactament com jo o gent que pensa totalment oposat al que jo penso, perquè tinc ganes de tenir-los una mica controlats i saber què diuen. Però això, intento que l'algoritme vagi captant que jo parlo en català i que m'agrada que em posi coses en català, tot i que de tant en tant em surten coses en altres llengües i si els entenc doncs també m'ho menjo, no? Però sí, sobretot això. N'hi ha un punt també bastant interessant que és el de veure com comunica l'altra part, no? La gent que no pensa com tu, que això és bastant interessant també per veure com estan generant els seus discursos. L'altre dia, per exemple, fa uns dies que aquí se va presentar Núcleo Nacional a Barcelona. Bueno, és curiós com ho comuniquen tot. Sí, no tenen cap escrúpol. Vull dir que és una de les coses que penso que a l'esquerra estem canviant, afortunadament. Hem d'anar pensant de manera optimista que ho estem aconseguint, perquè és que si no ja podem plegar, però sí que hem estat molt maniàtics durant molt temps, penso en quins discursos deixàvem a les xarxes socials, que fossin, el que dèiem abans, impoluts, perfectes, tot supercoherent, no hi pot haver cap esquerda, tot s'ha de dir amb els tecnicismes més elevats possible, tot ha de semblar un assaig de sociologia, i crec que estem arribant a la conclusió de que o ens posem a parlar una mica amb el seu llenguatge i a combatre els seus arguments amb arguments que seran populistes segurament, i segur que hi haurà demagògia, però que hi puguin competir, que si intentem posar-nos tan exquisits perquè no ens entén ni el tato, saps? Tu t'ho planteges molt. A l'hora de publicar un vídeo, te planteges molt el guió o quines paraules has de dir i quines no dir o tal? Sí, però també intento que si de cop em surt una expressió natural d'una altra manera, deixar-la allà, perquè
crec en parlar tal com parlaries amb els teus amics, amb els teus col·legues, amb la teva família, com parlaries al carrer. Penso que és la manera més fàcil de connectar amb la majoria de persones, amb un públic el més ampli possible. Llavors sí que intento escriure amb els guions de manera que quedin les idees explicades de forma coherent i que no oblidar-me res, no? Sobretot del que vull dir, però no em forço a fer servir segons quins termes en lloc d'uns altres perquè a mi em resulta incòmode, no em sento jo mateixa i crec que genera rebuig també. Clar, és que jo crec que precisament una cosa que funciona molt bé en el teu contingut és que és molt proper. O sigui, abans que deies, no sóc experta en res i m'apropo d'una manera naïf. Jo estava pensant, bueno, més enllà d'això, és que a mi el que m'agrada personalment del teu contingut és que em parla, és com una amiga em surt aquí i m'explica el seu dia, entre cometes, no del seu dia, però em va com explicant i el que dius d'expressions properes i no és una esquerra perfecta tal que al final el que fa també és aliena i separar. Llavors crec que té tot el sentit del món també, que aquest contingut sigui com engaging, parlant així com... Sí. I creus que sempre ha sigut com així de directa o propera o que això ho has anat guanyant amb el pas del temps? O sigui que abans potser miraves més el que deies i ara ja no, com has perdut aquesta vergonya, de què pensaran... Sí, no, és la pràctica també i l'experiència. Ja quan vaig començar a fer vídeos no sabia que acabaria tenint aquesta repercussió i potser m'ho mirava menys. Després quan vaig començar a treballar a la ràdio en directe, RAC 105, que tenia aquell programa amb Matina Codina, doncs tenia 120.000 oients i era com uau, o sigui, tota l'estona t'està escoltant algú i està fiscalitzant el que estàs dient i llavors potser em vaig cagar una mica, no? I de dir... no et fiquis en segons quins jardins perquè després potser no pots suportar la crítica, no? Perquè m'ha costat sempre molt també acceptar les crítiques i llavors em vaig cohibir una mica més, però ara últimament estic tornant a estar en un lloc on me la suda tot perquè sí. És l'adequat. Sí, és el punt que volem. Exacte. Sí. Perquè és el que us dèiem ara, que tenim un enemic més gran, tio, vull dir, potser fot 5 anys no estàvem tan ratllats perquè hi havia fatxes pel carrer dient coses i dient que la gent marxés al seu país, saps? Però ara és que el mínim problema serà que jo digui elles en lloc d'elles, saps? Vull dir, em sap molt greu, que també ho trobo una lluita necessària i no és incompatible, però entén-me, que crec que la gent s'ha calmat una mica amb filar prim, amb segons quines coses. I aquesta crítica l'has notat més a xarxes socials o a la ràdio? A xarxes molt més, perquè al final és un contingut que no és síncron, no és interactiu, la gent ho pot mirar a l'hora del dia que vulgui, en el context que vulgui, treure-ho de context, retallar una part del teu vídeo, penjar-lo en una altra xarxa, criticar-te per allà, deixar les coses per escrit en anònim, i crec que això és molt més xungo i té un potencial tòxic molt més gran que no el directe de ràdio, que sí que tens potser el WhatsApp del programa obert i algú et diu m'estàs superpixant fora de test, no tens ni puta idea del que parles i tal, però es queda en aquell moment, inclús tens la capacitat de corregir en el directe, o sigui, m'encanta el directe de ràdio per això, perquè algun oient et pot fer una apreciació que tingui raó i tu en directe dir, ostres, doncs mireu, ens han dit que això és mentida, que en realitat és així i tal, i tens com molt més marge com si fos una conversa natural amb qualsevol amic o amiga, i en canvi les xarxes sembla que no hi ha aquesta connexió ni aquesta reciprocitat i és molt més dura, sí. Bueno, parlant dels seus inicis i de clips de xarxes i tal, comencem amb els jocs. Vale, vinga. T'hem portat 3 talls i a veure si del primer te'n recordes. Perquè... No, però que és divertit. Vale, és que em faig un crim. No t'hem vingut a fer bullying. No era el plan. Que vergonya, tio. Et vaig conèixer entre trinxeres, portaves l'estiu Te'n recordes? Sí, això és una cançó d'Every Night. Cançons que parlaven... I quan creus que fa que vas penjar aquest clip? I això deu ser el 2018 o 2019. Fa 7 També anys. pel lloc, Sí. Saps? Cada cop he dit fa 7 anys, quina anyera. Ja, jo quan vas dir que... Sí. Fa 7 anys d'això. Això és un dels teus primers reels a xarxes socials. Te plantejaves començar a fer contingut d'aquest tipus? Clar, és que de fet aquest no és el contingut que faig ara mateix, o sigui, no soc un canal de covers ni vull presentar-me eufòria ni res, simplement sempre m'ha agradat. Per ara. No, cap intenció, que va. O sigui, no crec que tingui tampoc el talent per dedicar-m'hi, però bueno, és una cosa que m'ha agradat sempre i potser en aquest moment tenia menys vergonya, el que dèiem abans, de penjar coses que jo feia a la meva vida quotidiana sense pensar que algú estaria mirant si ho faig bé o si no ho faig bé, o si faig cringe o no faig cringe, i ara molt de tant en tant penjo alguna cosa cantant, però ja no, en cap cas és un contingut protagonista del meu perfil. Sí. I en cap moment t'ho havies plantejat, de repent...
vull ser cantant. No, ho feia, mira, perquè tenia ganes de compartir-ho, però tampoc perquè creies que ho fes molt bé ni volgués dedicar-m'hi ni res. Bueno, que ja està bé, també és un motiu Sí, molt mola, lícit, mola, eh? mola. M'agrada exacte. compartir el que faig, ja està. Total. Va, el segon clip. Hola, ja fa temps que estic molt preocupada, ja ho heu vist, perquè no entenc per què la gent penja fotos d'ells mateixos a Instagram. Ja vaig estar això de borrar-me, perquè no era capaç d'entendre què ens aportava com a éssers vius estar compartint el que fem a cada moment i ja per sobre d'això doncs la nostra cara guapeta, saps? Com que no entenia això, doncs vaig estar fent una mica d'experiments. El gran error que vaig cometre va ser fer els experiments dient que eren experiments, perquè Perquè clar, la gent tonta no és. I va estar llegint allà la descripció i va pensar, aquesta tia m'està fent servir que tu ja tindries Fèiem unes coses. llavors no va acabar encara de ho fa, ser allò la gent. un èxit, va ser Sí, un parell encara? d'experiments Jo ho he molt vist. 26. Jo he vist així, en algun plan, d'aquests. posto casteller, Ah, sí? que no es notés tant. I sí que va haver doncs, la típica reacció. de que tu fiques una foto teva de la teva cara, que surtis tu, és que és igual en quin context, i té com 10.000 milions més de likes que un paisatge, un llibre, una cita, una experiència superemocionant que hagis viscut, i no ho puc entendre. Sí, aquest sé exactament, crec, el dia que el vaig penjar. Ah, sí, eh? Sí. Perquè és el primer vídeo que em vaig fer parlant a càmera i el vaig penjar perquè tenia una crisi existencial gordíssima amb lo de les xarxes socials, com podeu veure. I crec que és del desembre del 2017, del 27 o 28 de desembre. Uau. Uau. Sí. La data exacta. Clar, aquí mola perquè estàs criticant a influencers i youtubers per penjar les seues cares, no? Clar. Estava criticant a tothom en general, vull dir, m'estava plantejant jo mateixa si havia de tenir xarxes socials perquè havia perdut el sentit per mi que pengéssim què estàvem fent constantment i com intentant sortir guapos a les fotos i mostrant com una persona que no érem. I en part ho segueixo pensant, vull dir, segueixo pensant que si no m'hagués començat a dedicar a això justament aquest dia que vaig penjar aquest vídeo, que no sabia que acabaria dedicant-m'hi, però entén-me, que vaig començar com aquest camí, probablement m'hagués esborrat les xarxes, o en aquell moment o més endavant, o potser hagués fet el que fa molta gent d'anar i tornar i treure-t'ho i després tornar i tal, però sí que tinc molts amics que també han arribat una mica a aquesta conclusió i no tenen xarxes. Vull dir que o pengen superpoques coses i alguna story i tal per ensenyar que han anat al teatre i recomanar alguna cosa o alguna excursió, però que en general no fan un ús d'aquest tipus de les xarxes. Sí. I este va ser el punt d'inflexió en el que vas decidir... O sea, te vas plantejar com, hòstia, si he de pujar contingut, si estic encara aquí és per fer el que fas ara. Bueno, necessitava trobar-li un sentit que al final l'ha acabat agafant del tot, si no hagués acabat on soc ara, però en aquell moment per mi era com si això ho hem de deixar obert i ho hem de seguir tenint, que sigui per dir alguna cosa més, que no sigui que t'has menjat uns espaguetis en blanc i negre. Perquè a més en aquell moment la gent estava molt foodie, molt pesada, tio, ensenyant tot arreu on anava a dinar i a sopar, que És encara ho fan. veritat, on estan els foodies? Ja no, o sigui, sí, però no tant, no? Vull dir, ja han desaparegut una Los mica. Ríos, el Carlos Río és aquell? Sí, este debe estar en la cárcel, crec, no? Es de batines bastante mogudes. Ah, sí? Perdó, m'he rigut perquè sí. m'havia un xiste. No? Crec que sí que va tenir com... Què Perquè dius? aquest era el que et deia que havies de menjar sense Sí. tòxics i merdes Sí. d'aquestes, com Sí, molt és veritat. Sí. healthy. Super No sé què li va passar. controlador. Ala, no sabia que havia acabat... Bueno, no, en jo la cárcel tampoc. crec que no, però sí que va estar amb denúncies i amb mogudes. Bueno, No sé tampoc em exactament per sobta. què. Ara el que n'hi ha molt és de receptes. Ah, Que sí, això sí, sempre hi ha és hagut, veritat. però- Sí, per Jo mi ara les hi ha miro. els dos tipus, o fas una recepta superben feta com per ensenyar com es fa, o fotos de restaurant per recomanar el lloc on has Clar. anat a sopar o a dinar. Han evolucionat els foodies. Però abans penjàvem, que l'altre dia ho va penjar el Manel Vidal amb la tendència aquesta del 2016 i vaig pensar, oh Déu meu, si és que no es va salvar ni Manel Vidal què de està fer passant? fotos al plat d'arròs a la cubana. Uau. Que és que jo ho feia tot el rato, això també, i coses que no tenien ni bona pinta ni res, vull dir que era com, per què estem fent això? Saps? Clar. Sí. I per això jo penso que necessitava com donar-li un altre tipus de sentit al fet de tenir un perfil obert a les xarxes, també influenciada en aquell moment per altra gent que començava a fer contingut en català, o sigui, abans d'aquest vídeo meu... Quins són els teus referents? Clar, en aquell moment els més potents i que de fet ho han acabat sent encara avui dia doncs eren la Juliana Canet, el Sir Joan, en aquell moment hi havia un noi que es deia Nil Solana que després ho va deixar de fer, em sembla, una noia que es deia Júlia... Alguna gent ja hi havia activa i també venia una mica d'aquí, no? De dir, doncs si ells ho fan, per què no ho faig jo, no? I era una manera d'això, de solucionar aquesta crisi sentint que portava alguna cosa, que ja veus, en aquell moment és que ningú ho estava esperant, ningú m'anava a pagar per fer res, vull dir que era com... I mira, fins aquí. Fort, si ho penses.
Aquí en el vídeo n'hi ha un punt en el copy que poses en la publicació que em fa molta gràcia, que és enxufar-ho tot en un minut és molt xungo. Això, ojo, cuidado, perquè és molt difícil. Això passava, per això ens havíem de posar aquesta veu absurda de Garrofet, per anar superràpid i dir tot el que volíem dir, que al final era com ara quan posem un àudio en 1,5 o en 2 i l'Instagram no et deixava penjar-ho en més d'un minut de durada i per això ho havíem de fer així. I de fet passa ara que diuen que si penges un TikTok o un reel de més d'un minut la gent es cansa, que ha de ser curt, si no, no estan atents. Bueno, i és difícil que la gent arribi al final, també. Normalment Sí, és com que que veuen uns segons i vinga, adeu. Bueno, això és com que va anant i tornant, perquè hi va haver un moment que llavors et deixava posar infinits minuts, que era com si fos YouTube, que era com, a veure, jo no vull ficar tampoc un vídeo de 12 minuts aquí. I després va haver-hi, amb els Reels, quan van aparèixer els Reels, era 1 minut i mig màxim, i ara fa poc, bueno, relativament poc, potser fa un any ja, que deixen fer fins a 3 minuts el Reel. Que això ho vaig trobar un progrés, en plan, bueno, menys mal. Jo ho faig servir bastant, o sigui, gairebé Ja em tots puc els treure la meus veu reels- de... Sí. Sí, intento fer-los més llargs d'1 minut i mig perquè em sembla absurd 1 minut i mig de vídeo, però bueno, és veritat que la gent perd l'atenció, sí, estem Sí, fatal. o sigui, jo ho critico, però jo mateixa m'incloc, Te que pires, hi ha sí, vegades total. que... Sí. Però qui se queda és la millor gent. Sí. Que aguanta fins al final. Total. Vale. El tercer, sí. El tercer clip. Mare meva. Bon dia, som 3 de gener i el primer que em surt al mòbil és que... És de fa una setmana. Get ready with me per un dia d'emergència informativa. A veure què polles ha passat ara. Saludant el Bernat Lautaro, corresponsal de RAC1 a Venezuela. Veurem com reacciona la població, si es manté en calma. Ho entès bé que han segrestat el puto president del país. Clar, aquí a Catalunya avui dia de quinto de Nadal i després Espanyol-Barça, m'entens? Segons el mandatari nord-americà, els bombardejos a gran escala, ha dit, han estat un èxit. I encara no saben quants morts hi ha. Al·legant que és una dictadura del narcotràfic, que volen destruir els Estats Units amb la droga, vull dir, what the fuck? Aquesta manera de prendre la justícia per la seva mà, personalment estic cagada, Me'l posareu tot. No ho sé. No vulgueu, no cal. Vale, vull dir, aquest ja me'l sé, aquest ja el tinc fresquet. Sí. Bueno, aquest vídeo ha sigut bastant... Bueno, a mi m'ha agradat molt perquè ho expliques superbé. O sigui, és com veure tot el dia... Bueno, no sé, em flipa, tia, no sé. Ai, doncs gràcies, aixecar i vas dir, ho faig així, ja, tal com qual. És que aquest vaig patir molt, Després em vaig arrepentir... Bueno, no em vaig arrepentir, perquè si no l'hagués borrat, però vaig dubtar de si penjar-lo o no. Per mi supertop, i a més, quan abans deies lo dels vídeos, que ara l'esquerra és més valenta i tal, agrair-te de que facis aquest contingut i aquests vídeos, perquè gràcies a gent com tu, Ricky Edit i aquests merdes, pues, se les quita peso i se'ls... Ai, ojalà, tant de bo. És que tenen molts seguidors, ells. Vull dir Ja, que... però és el que deies, que necessitem que l'esquerra, joder, cridi també i digui la seva i opini sense pèls a la llengua. Llavors, pues, tu per nosaltres en aquest aspecte ets una referent i per mi amb aquest vídeo supervalenta i superben explicat i tot. Bueno, Ai, ho estic moltes dient jo, gràcies. però crec que els tres Sí, ho sí, pensem i ha total. sigut supercomentat. No, merci, perquè o sigui, quan tinc una opinió que tinc molt clara i sé que tinc raó, entre cometes, doncs em foto allà amb la meva taula de tallar verdura i tal, i fotre el crit al cel i això. I llavors és com que estic molt convençuda de que el que vull dir és important i que hi ha de ser. Però aquest dia era com... És que a part de que em vaig llevar totalment desorientada, en plan, what the fuck, què està passant? Pensava, és que tu ara no pots agafar i fer un vídeo de verdura parlant d'això perquè no tens ni puta idea de Venezuela, ni de què ha passat amb Trump, ni de quin tipus de règim era el règim de Maduro. Vull dir, no, és 100% real el procés de documentar-me i de dir, bueno, vaig escoltar tertúlies, vaig a veure què diuen per la ràdio, vaig a veure què diuen a la tele. I l'únic objectiu que tenia tot plegat era dir, no ho hem de saber tot, no hem de tenir una opinió formada de tot, només llevar-nos al matí. I sí que hi ha alguna gent que m'ha comentat que potser tenen raó, que si no tens ni puta idea d'un tema no cal que en parlis, en plan no és obligatori tenir una opinió de tot, però no sé, crec que m'interessava ensenyar el procés també d'informar-se, de contrastar les coses i d'estar còmode amb el dubtar i el no tenir una opinió clara de les coses.
No sé si va servir d'algú, però moltes gràcies, en sèrio. Vull dir, aquest vídeo en concret em feia patir molt i encara em fa patir a dia d'avui i m'agraeixo molt el feedback. Home, pues, o sea, al final estàs mostrant això, una cosa superimportant que la gran majoria no ho fan i que estem acostumats en la tele o en la ràdio a les mateixes persones que ahir eren experts en Palestina, avui són experts en trens. És que sí, clar, i jo. I tot aquest procés de hòstia, què està passant? Vaig a informar-me. A més, també com mostrar-te d'alguna manera vulnerable en el sentit de, tio, he hagut de buscar en ChatGPT perquè no tinc ni puta idea d'això. És que ho fa tothom. Clar. Sí. Penses, però quin sentit té que jo ara aquí mostri una realitat falsa? Traient l'enciclopèdia de cop en Sí, cap, no, com era no la sé. Maduro. I sobretot que va ser un dia que va sortir tanta informació que, clar, jo pues, m'aixeco i tinc més o menys la meva opinió, que tampoc sé si està bé, si està malament, però jo recordo passar aquell dia de dir, no sé, o sigui... També hi ha un moment que dius, es fa la manifestació, però he quedat amb les amigues del CAU, què haig de fer? Perquè, clar, i és aquesta contradicció que jo aquell dia també la vaig tenir de merda, què fem, amigues? Pues vam anar i després vam anar a fer birres. Sí, i a més, després d'haver-hi anat, tampoc tenia gaire clar si havia d'anar o no, perquè vaig tenir també molts missatges de gent que em deia, bueno, és que hi havia manifestants en aquesta concentració que eren partidaris, no?, del règim de Maduro, llavors això tampoc té sentit que tu estiguis allà, perquè entenc que tu no estàs a favor d'una dictadura. I jo, què sé, tio, vull dir, ho he hagut de decidir en 5 hores i m'ha semblat que era super injust i que s'ha demostrat els dies següents que no té cap sentit a nivell d'ordre mundial que un president d'un país en segresti un altre, no? Perquè li sembla que no està fent les coses correctament, i segueixo pensant així i no em penedeixo d'haver-hi anat, però clar, ho vaig haver de decidir amb superpoc marge de temps, perquè alhora, clar, tampoc podem estar aquí mirant les musaranyes pensant, ai, lo de Palestina està bé o no està bé? Doncs no sé si anar a la manifestació. Hòstia, no sé, la gent està patint, saps? No sé. A mi m'agradaria que a l'altra punta del món fossin ràpids també amb les seves reaccions si aquí ens estiguessin passant aquestes coses, però clar, no és fàcil. No, totalment. I n'hi ha un punt també que parles de, no sé com ho dius, però algo així com, seria molt més fàcil que me la pelara tot o algo així. Sí. Això ho penses de veritat? Jo crec que sí. O sigui, jo, sincerament, pense que sí que seria tot molt més fàcil. I no. Sí, però no... És com molt difícil també escollir això, perquè tens uns valors, no?, i un pensament crític i de cop dius, joder, que fàcil seria que tot ens digués igual, però vaig a manifestar-me perquè no puc més, saps? Hi ha gent del meu voltant que em dius que penses massa, és que et preocupes massa per les coses, no? I jo també respecto totalment que ells vulguin viure una vida tranquil·la d'anar els dissabtes a la Tagliatella i... saps? Que ojalà jo, però no em passa. No me sale. Vale, pues passem al següent joc. Vale, et portem 4 personalitats que són Ana Gabriel, Isabel Díaz Ayuso, Rufián i Roberto Vaquero. Llavors, es tracta de fer un collage Frankenstein on has de triar de qui voldries cada part de la cara, és a dir, de qui voldries tenir el cap, la manera de pensar, la política, el marc ideològic. Bueno, comencem per aquí, però seria com de qui voldries tenir la visió, l'olfacte i el... Exacte. Vale, Clar, jo el Roberto Vaquero no el tinc molt controlat. Frente Obrero, el fundador. Vale, sí. L'has vist segur en 1000 vídeos. Bueno, ens posem una mica Art Attack, t'hem Sí, portat vale. les parts, i llavors la idea és com que agafis un de cada. Sí. Vale. I clar, només puc agafar una cosa, de cadascú. Una cosa que al final Sí. quedarà Un de cada. És complicat, perquè realment, clar, el cap, no? Pues la seva forma de pensar, jo què sé, el nas, pues l'instint polític, la boca, el discurs, o sigui, quin t'agrada més els seus discursos, com ho fa públicament, i què teníem? Els ulls. I els ulls. La manera d'entendre el moment, fer un diagnòstic de la realitat, del moment històric, visualitzar el futur... És que jo d'Ayuso què agafo, Bueno, aquí està el repte, clar. No t'anem a posar el tan cap fàcil. jo crec que és el més fàcil, jo crec que agafaria el cap de l'Anna, que és la millor Sí. i la més llesta. Llavors, jo crec la boca de Rufián, perquè ell sap, ell té la làbia, ell sap exactament el que està dient en tot moment, i bueno, i penso que té una mica, no? Això que trobem a falta en l'esquerra, que dèiem, de parlar perquè t'entengui el màxim de gent possible i deixar-te d'hòsties i de donar voltes als temes. Però clar, és que llavors em queda un panorama que, mira, et diria potser els ulls del Vaquero, perquè poden tenir certa
consonància amb el cap, no? Ho trobo prou interessant, tampoc és exactament el mateix, però bueno, és una manera de mirar el món que no em desagrada, tot i que pugui no estar d'acord amb algunes coses. I l'olfacte de Ayuso és que també molesta, perquè et diria ui, sí, és que ella, astuta, sap llegir el moment polític, sap a on posar els discursos, però no trobo tampoc una manera d'operar digna en cap sentit. Però bueno, és veritat que sap detectar els seus moments de protagonisme i sap emportar-se tota l'atenció quan la vol, no? I a vegades potser també ens faltaria això. Bueno, no sé si ha quedat gaire bé, però... És que és difícil, triar entre aquestes... És molt complicat, sí. Bueno, ja anava d'això. Hem vingut a jugar. Clar. Sí. Sabem que has triat el nas d'Ayuso perquè no tenies una altra opció. No, però bueno, mira, dins de les coses que se li poden felicitar, si és que n'hi ha alguna, és el to de l'oportunitat, o sigui, aquesta tia ensuma el moment en què sap que tindrà el focus d'atenció, és molt heavy. Jo l'hagués posat a la boca, òbviament no m'agrada el seu discurs, però és tan tonta i pot dir tantes coses. I tothom bien, és que ens vam apuntar frases que va dir com por eso se llama COVID-19 porque es coronavirus diciembre 19. Molt bé, tontíssima, crac. tio. La millor. Però que no has triat el cap. Tothom no, no clar, segueix. no, el cap. No, clar. Home, no, el cap estava claríssim. Mal tallo, no? Si em surt amb aquesta forma. Clar. Bueno, està clar que ens agrada Ana Gabriel i Rufián Sí. i la resta pues no tant. Y yo fíjate que de boca casi que diría al Roberto Vaquero abans que al Rufián. Sí? Per què? És que no el tinc tan sentit, Hòstia, és que són... Però ja no és Roberto Vaquero, tota esta gent crec que fan el discurs tan pla per a la gent que arriba tan fàcil i que cala molt ràpid. Bueno, que a vegades si et passes de rosca te'n vas a l'altra banda, no? També aquest populisme extrem de Sí. fake news i bulos i tal, que tampoc volem anar aquí. De moment jo crec que el Rufián no li està passant, de moment. A mi que Rufián té un puntet que em fa Et fa ràbia, tio. Sí, però a mi m'agrada que em caigui malament a vegades, saps? És que Penso, vaya fill de puta, és tio. que és molt tonto de Twitter, Rufián. Quan fa els vídeos amb el Vito Quiles, però a mi hi ha un Sí. punt que m'agrada també. Jo, la telenovela Vito Quiles, Rufián, jo la segueixo. Sí, jo crec que hi ha un punt que és divertit, això. Sí. Vale, pues... Molt bé, quadro. Bueno, la pregunta, no? Que fent aquesta combinació, quants escons creus que podria obtenir aquest Frankenstein a Catalunya i com es diria el partit? El partit, jo què sé... A veure, amb aquesta làbia jo crec que uns quants escons traiem. Sí, no, jo crec que... Home, escons a veure, segur. estem fent aquí una mica el monstre perfecte, no? Que vale que no teníem uns personatges limitats, però estem traient el millor de cada un. Llavors, espero com a mínim una majoria, ja no et dic absoluta, però... No sé. Preci de la Generalitat. Sí, mira, ara que se quedarà la vacant. sí, no me'l pescarem. Pobret. I clar, és que el nom, jo què sé, tio... És que és molt difícil, És que seria Partit Populista... No Sí. popular, populista. Partit Populista m'agrada. Partit Populista. El PPC, Partit Populista de Catalunya, Partit Populista d'Unitat Popular. Claro. Sí. Bueno, i majoria absoluta, hem dit. Molt bé. Pues no sé si absoluta, no està bé que aquesta gent tingui majoria absoluta. Jo crec que aquest Frankenstein en concret hauria de tenir una majoria limitada. O sigui, ha de negociar, no pot tenir tot el poder. Limitada. Sobretot els ulls i el nas. Sí, la part del mig. Molaria. Pot ser un part perill. limitada. Sí. Tenim més jocs? Quin voleu ara? Fem els dos últims jocs? Vale, va. Sí. Vinga, va. Vale. Estira-li. Si haguessis o sigui, de qui voldries tenir la vida? Dels dos personatges que et direm. Com estem, amb el transformisme? Sí, No, Shakira o Piqué? Ah! Buah. Clar, preferirían la vida de Shakira o de Piqué. O sea, rollo de cambiar ya. Pam. I de cop cap. Bueno, Em vaig però corrents. actual. O sigui, en el moment actual o tota la vida sencera? No ens ho havíem plantejat. Canvi. Cap La veritat que Jo no. crec, clar. O sigui, és com ja has passat aquesta vida, no? O sigui, en el moment actual, no? Però Sí. has passat el que has passat. Clar. Has d'acceptar que ha passat. Bueno, és que crec que en els dos casos potser diria el mateix, que crec que és que diria Piqué per un tema molt identitari, que és jo vull viure en català. O sigui, ho sento, perquè igual no és la resposta que esperàveu. Ara, No. si em fessis dir com a nivell d'activitat, de trajectòria vital, però em sembla super més emocionant la de la Shakira més que res, perquè crec que m'agradaria molt més ballar i cantar que jugar a futbol, que no he fet en la meva puta vida i que sóc dolentíssima. Però bueno, ell és bo, Prefereixes el no? català, Vull dir, A tu no et conviden als partits estos de futbol d'Estrella d'Am?
No, gràcies a Déu, me'n guard, no. De fet, no sé si encara es fan, però no. No sé. No cal. Però molaria, tio. És que l'únic que molava, jo crec que l'únic que molava d'aquests partits eren que la gent es feia moltes fotos i tal, allà al camp del Barça, li regalaven l'equipació i això, però la part de l'esport, no sé si l'acabaven de gaudir la majoria dels que anaven, saps? Suposo que no. Sí. No, triaria la de Piqué, sí. Jo no sé quina triaria, és que és xungo també. Jo crec que també tiraria per Piqué. Per Piqué? Jo estava pensant Shakira, t'he de dir. Sí. Perquè és que que Piqué li fiques les banyes, però clar, Shakira va fer lo de estafar diners. És que Shakira tampoc és cap santa. No, clar, ja ho sé. Però el tema de les banyes és com, hòstia, saps? També hi ha tot un tema de provar el privilegi masculí, saps? Vull dir, no sé... Les dos, sí, que m'interessaria, no? En plan, com ha de ser tenir polla en aquest món? Vull dir, i cada cop tothom t'ho perdoni tot perquè has sigut un jugador mític del Barça i que encara que li cardis les banyes a la teva dona com tothom et defensi, el vestit faci un pitet, un davantal, tot això, saps? Sí. Ja veus quins privilegis tenen els homes. Bueno, per provar-ho, no sé, ja que jo no ho experimentaré mai, per tant. És que a mi el de tenir polla també, és que, bueno... Pixar de peu, Sí, anar a un concert que t'estàs pixant i pixes al got. Total. Festa major, tio, és que... Jo no he pixat mai en un got, també t'ho dic. Pensant anaves a dir de peu. No, de peu sí, però en un got no. Ja, però els tios ho teniu més fàcil. Sí, això no ho estic dubtant, no ho estic posant en dubte. Bueno, que no és el major privilegi, tampoc. No, la veritat és que no. Sí, no sé, per provar. Per provar. Tenim un altre joc que és un mític, Fuck, Marry, Kill, amb què et casaries, a qui mataries i amb qui aniries al llit. I aquestes són les 3 persones: Abascal, Sílvia Orriols i Pablo Motos. Fàcil, Tio. Sí, me'n vull anar perquè està oberta la porta. Hòstia, tio. És que no... Si vols canviar, podem canviar. No, clar, la gràcia del joc és que és molt difícil, no, en aquest cas. Em sembla que potser la més perillosa dels 3 i que hauria de morir primer segurament sigui la Sílvia, no? Pel bé comú. Pel bé comú i pel que a mi m'implica la meva vida quotidiana, que no et dic que el vulgui el mal a ningú, però vaja, jo què sé, el que em toca més de prop. És que em casaria... Mira, et diria que em casaria amb el Pablo Motos pel simple fet de que és un fatxa però és tonto, saps? O sigui, és allò de subnormal o fill de puta, pues, totalment subnormal. Sí, no, bueno, això era un joc d'aquests de Twitter, no, d'antes, que ara està fatal perquè no es pot dir ni subnormal ni fill de puta, no? Sí, home, sí se pot. Però vull dir que és un fatxa tonto, saps? Que fa les coses amb ignorància, que fa les coses amb aquesta deixadesa, amb aquest cunyadisme, que si l'hagués d'aguantar tota la vida segurament em fotria nerviosa, però potser no acaba tenint el potencial de maldat i de perillositat que té l'Abascal, però és que clar, llavors me l'hauré de follar. És molt greu. És greu. Bueno, doncs quedem així. Com era la frase? Nunca te folles a un fatxa? La que tens al bolso. Aunque pases una mala racha. Nunca te folles a un fatxa. Jo per una secció a l'Hormiguero em casaria també amb el Pablo Motos, Per conèixer tranques i barranques. Claro, tio, t'imagines conèixer a tranques i barranques. Bueno, sí, un punt de diversió, també. Jo estava pensant que almenys com és misogen probablement no el veuries molt, encara que estiguessis casada, saps? Aniria por ahí. Sí, no estaria obligada, no tampoc a conviure amb ell. Exacte. No, tindria mans, aspiraria por ahí, mira. Perfecte, doncs ja està, quedem així. I lo de Bascal, doncs mira, un dia harta de vino i ja està. Sí, totes ens hem embolicat amb algú que no... Un argentí o alguna així, vull dir, són coses. I ja està. Doncs ja estaria, no? Fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres, m'he passat molt bé. Després del Fuck, Marry, Kill m'he passat molt bé. No, la que voldria... No volíem putejar-te, en realitat. Que no facin cap més joc. Ja, en tinc prou. Teníem més persones, però potser ja no cal fer-la. Jo crec que ja, fins aquí. Ha quedat un programa molt cookie. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver vingut. I ens podeu seguir a les xarxes, Spotify, YouTube, Instagram, TikTok, iVox. I publiquem cada 2 dimecres. I fins aquí, Violence en 8. Molt bé. Adéu, gràcies. Adéu.